Contemplem unes magnífiques vistes de l'embassament de Canelles i la impressionant formació rocosa que dibuixen dues colpidores parets de roca paral·leles i col·locades com l'espina dorsal d'un gegantí dinosaure, sobre el qual s'enyoregen la interessant església romànica de Sant Vicenç i les restes de l'antic castell medieval. L'embassament de Canelles és potser l'embassament més interessant de la Conca de l'Ebre. Els seus impressionants accessos, el seu entorn vell i salvatge i, sobretot, la seva espectacular presa de 150 metres d'alçària donen fe d'aquest honor virtual. L'embassament de Santa Anna i la important central hidroelèctrica que té al costat es van construir a partir de 1953 i fins al 1962 no es posarien totes dues en servei. Les seves aigües es fan servir per subministrar els canals de Pinyana, Aragó i Catalunya. Prop de Lleida, al costat de Corbins, desemboca la Noguera Ribagorçana al Segre. Passem per Térmens, Porta del Segre, en direcció a Balaguer, capital d'aquesta zona i que possiblement va néixer al voltant d'un pont i de les seves fortificacions. Arribem al lloc on s'uneixen la Noguera Pallaresa i el Segre. A l'esquerra es troba la presa de Camarassa i al seu davant el petit embassament i la central de l'Os que turbina tot el Segre, un riu pel qual seguirem pujant després d'una ràpida excursió a la Noguera Pallaresa. La Pobla de Segur està situada al punt de trobada dels rius Sarroca i Flamisell i va ser un important centre productor de fusta, del qual n'ha quedat el Museu dels Reiers. Resseguim el riu fins al congost de Collegats, que la Noguera Pallaresa ha anat modelant amb paciència de milers d'anys. Sort és la capital del turisme de loteries, malgrat que el cert és que el soroll eixordador de les aigües braves de la Noguera Pallaresa acompanya el poble des del seu naixement, des de fa més de 1000 anys. Una nova vall s'obre als nostres peus, la vall d'Àneu. Aquí, passat i present es donen la mà amb harmonia. Molt aviat, la grisor de les teulades de pissarra dona pas al verd intens i gairebé infinit del bosc d'avets de València d'Àneu. Una mica més amunt, al Pla de Beret, neixen els rius Garona i Noguera Ribagorçana, que molt aviat prenen direccions oposades. Tornem al Segre per la Seu d'Urgell, una de les grans capitals dels Pirineus. Bellver és una bona porta d'entrada al Parc Natural del Cadí-Moixeró, un paradís per als amants de l'escalada en roca a l'estiu i en gel a l'hivern. Sobre un turonet s'aixeca enmig de la plana seretana Puigcerdà, la capital i centre comercial i turístic. Deixarem el Segre a Llívia, coneguda ja pels romans i que, malgrat que està totalment en territori francès, pertany a Espanya. Tornem a l'Ebre i a Mequinensa, el punt on va finalitzar el capítol anterior, la desembocadura del Matarranya davant la població de Faió. L'antic poble de Faió es troba sota les aigües de l'embassament des del 1967 i, com a testimoni mut que el poble que conserva el seu nom no és el vertader, podem veure sobresortint de les aigües el campanar de l'antiga població. A mig camí entre la desembocadura del Matarranya i la població que li dona el nom, hi ha la presa de Riba-roja. En tota aquesta zona hi ha indicis de poblaments molt antics a causa de la seva posició en un meandre de l'Ebre. Aquesta característica també la comparteix Flix
Però en aquest cas, el meandre és molt més pronunciat, cosa que va afavorir el fet de tallar-lo amb un túnel i crear una important central hidroelèctrica. Al desnivell que es guanya amb el salt del meandre s'hi afegeix el creat mitjançant la presa de Flix, construïda l'any 1948 per subministrar energia a la indústria química. La fàbrica de Flix data de 1897, any en què es va crear la Societat Electroquímica de Flix, primera fàbrica mundial en l'obtenció de sosa pel mètode electrolític i la primera d'Espanya a produir DDT. Seguint el curs de l'Ebre, arribem fins a la població d'Ascó i a la central nuclear que porta el mateix nom. Aquí podem veure els seus carrers estrets i sinuosos al costat de les restes de les antigues muralles i del castell, ja documentat l'any 1148 i aixecat en un lloc privilegiat que domina tota la vall de l'Ebre. Des d'Ascó sortim cap al Montsant, capçalera del riu Siurana i el seu afluent, el Montsant. El massís del Montsant és una serralada prelitoral amb una altitud màxima de 1.166 metres i és la zona més alta de la comarca del Priorat. El riu Montsant és el principal afluent del riu Siurana. Neix a les muntanyes de Prades i recorre el Parc Natural del Montsant i les seves aigües es recullen a l'embassament de Margalef. Des de Margalef ens adrecem a la capçalera del riu Siurana, sobrevolant la cartoixa d'Escaladei. És poc el que podem observar de les primitives edificacions, ja que només té interès la seva església del segle XII, que al segle XVIII va ser ampliada amb un claustre neoclàssic i un gran sagrari. El riu Siurana neix al massís de la Mussara i té una longitud de 50 quilòmetres. Només iniciar el seu recorregut és estancat des de 1971 per l'embassament de Siurana, al terme municipal de Cornudella, sota la bonica localitat que li dóna nom, enfilada sobre una mola rocosa. Siurana va estar a punt de desaparèixer a les últimes dècades del segle XX, no tant a causa de l'embassament homònim que va deixar el poble sense terres de cultiu, sinó perquè fins al 1995 no va tenir carretera asfaltada. Afortunadament, es va recuperant i ara és una de les poblacions amb més atractiu turístic de la zona.